militància patriòtica. El debat electoral proposat per l'Associació Comarcal d'Empresaris del Berguedà sobre l'economia berguedana, que hi va reunir els candidats de les cinc formacions polítiques que es presenten a les eleccions del 24 de maig, es podrà veure aquesta nit després de les notícies de les 10. El debat de la CEP s'emetrà íntegrament i sense interrupcions. Cal destacar que el debat ha generat una polèmica avui a les xarxes socials, on diferents candidats s'han fet acusacions creuades. Recordem, doncs, després de les notícies de les 10, debat electoral organitzat per la CEP sobre l'economia berguedana i moderat pel periodista berguedà Xavier Gual. Si m'ho permeten, jo li concediré...